Venga, ya te di Malasia, Moya. También al Motoclub San Andreu de la Barca, Oliver Barra China. Del BMX Terrassa, Àlex Rabassa. Del BMX San Andreu de la Barca, Izan Albert. Era del Vallès, el pilot local. Tenim el Miguel Gómez. El pilot local del BMX Vallès, aquest 5 corredors ja preparats a la graella de sortida. I atenció perquè anem ja amb aquesta primera màniga d'aquestes finals que tindrem. Els més petits, 5 i 6 anys, preparats a la graella de sortida.